Bon dia, estem al taller de robòtica i hem fet un robot que es diu Yago. Aquest robot la funció que té és recollir i repartir coses. Ho hem programat amb el programa Scratch. I quan cliquem en la tecla espai, es mou. I quan apropem això... I quan apropem la mà al sensor de distància, es para.